resultat del control de la vegetació mitjançant pastures han estat espectaculars per a la biodiversitat del parc. S'ha recuperat una extensió considerable d'aigües lliures i d'aquesta manera ha augmentat la quantitat i diversitat d'aus presents en el parc. La densitat d'hivernants s'ha incrementat més del 400%. Espècies abans raríssimes, com la queca, les pluguebous i el toret, ara hi crien. Els agrons són més abundants. També han crescut les poblacions de peixos, amfibis, tortugues d'aigua i orquídees de prat. Una altra actuació feta per recuperar la biodiversitat ha estat la reintroducció d'espècies que havien desaparegut, com el guell faver i el bec vermell, que ja s'han fet habituals i crien a l'Albufera. També es controla la presència d'espècies invasores, perjudicials per la flora i la fauna autòctona, com les tortugues de Florida, els moixos orats, les querpes i diverses plantes al·lòctones. Per evitar perills a la biofauna, s'han eliminat algunes esteses elèctriques i s'han soterrat conduccions. La recuperació del bosc de ribera i la conservació de les orquídees són també objectius prioritaris. Així mateix, la vigilància continuada en tota l'extensió del parc ha permès reduir la caça i la pesca furtives, reduir els incendis i controlar el compliment de la normativa del parc. La gestió de l'Albufera no s'adreça només a la biodiversitat. Un dels objectius és també mantenir i recuperar els usos tradicionals, com la pesca de l'anguila, el conreu de roses a marjal, l'artesania de la canya i la bova, etc. Aquestes activitats formen part del patrimoni cultural de la comarca i mereixen ser protegides. La restauració d'elements singulars ha permès també recuperar un valuós patrimoni arquitectònic. Una peça bàsica per a la gestió de l'Albufera és el programa de seguiment i recolzament a la recerca. Des del parc es realitzen diverses activitats de seguiment. Hi ha una estació meteorològica que permet la recollida diària de dades, que són trameses a l'Institut Nacional de Meteorologia i incorporades a la base de dades del parc. El seguiment de la qualitat de l'aigua compta amb la col·laboració de la Direcció General de Recursos Hídrics. Es té especial cura en vetllar per la quantitat de nitrats, fosfats i altres contaminants presents a les aigües del parc. Des de 1988 es recopila sistemàticament tota la informació sobre les poblacions d'aus, el moviment migratoris, la reproducció, l'evolució de les espècies reintroduïdes, etc. El seguiment ornitològic es realitza mitjançant recomptes, l'anellament científic i el registre d'observacions. Les aportacions fetes pels visitants també s'incorporen a la base de dades. Igualment, són objecte de seguiment els efectes de les pastures sobre la vegetació i l'ús públic. Es registra el número, procedència i tipus de visitants. El laboratori Dennis Bishop està equipat amb un complet instrumental científic al servei de les tasques del parc i a disposició dels projectes d'investigació d'altres entitats. Més de 20 grups de recerca i molts científics d'universitats i institucions de l'Estat i de l'estranger realitzen treballs sobre botànica, zoologia, geologia, ecologia, etc., en col·laboració amb el parc. La major part de les activitats de recerca es fan dins el marc del TAIP, el Grup Internacional de Biodiversitat de l'Albufera, integrat per científics de diversos camps procedents d'arreu d'Europa. Des de 1989 realitzen un seguiment continuat de la biodiversitat, l'ecologia, el canvi ambiental i els efectes de la gestió del parc. Els resultats de les investigacions es donen a conèixer en diverses publicacions i pàgines web. Una fita a la divulgació ha estat la publicació de l'Inventari de Biodiversitat de l'Albufera, que recull les més de 3.000 espècies d'animals, plantes i fongs presents en el parc.
La contribució del Parc Natural a la ciència és fonamental, però l'aportació més important és garantir la conservació de les espècies i els ecosistemes.